on un parell d'hores abans hi saltaven els sardanistes, més tard s'ocupava per nens i nenes, acompanyats de les famílies, per ballar les més típiques cançons i balls infantils. La primera, un clàssic, el gegant del Pi. Amb l'esquena, la panxa, el nas, el cul, el dit, tots, grans i petits, ballaven al ritme del grup Les Quitx. Amb la xica Iaie es va requerir una breu classe de twist que tots van aprendre de seguida. Mentrestant, a l'esplanada de baix, al sobretaula, al voltant del foc, coberts de fum, descansant a les cadires de pícnic o bé saltant a la corda. I a la placeta, cada cop més plena, el boogie-boogie i el ball country més conegut de la història. No rompes més. Amb el pas doble, la pista de ball ja es va omplir del tot. I amb el vals, tothom va poder demostrar les seves dots ballarines. Tot tipus de parelles es van atrevir a fer uns passos. Tot, algun de ben petit que ja apuntava maneres. Ritmes, cançons i parelles que van anar canviant durant tota l'estona. Només una cosa es va mantenir de principi a fi, el repic de la campana de Sant Hilari. Si hace tiempo te lo advertí,